entrevista 4.0 She work girl, she work the ball, she break it down, she take it low, she's fine as hell, she's about to Avui ens acompanya un home mediàtic que acostuma a fer riure amb les seves interpretacions. És Tiger Woods, és Eto, és Selena Williams, Kameni, i un munt de personatges segons toqui. Miquel Àngel Ripeu és un actor català molt televisiu, però ara ha canviat la petita pantalla per l'escenari de teatre. I avui ens visita el directe 4.0 per presentar-nos Racons, més enllà d'un viatge. L'últim projecte de la companyia Tanaka Teatre, que a terra tots els diumenges de gener al Teatre Poliorama de Barcelona. Miquel Àngel Ripeu és a més... A més a més, avui no ve sol, està acompanyat de l'Ariadna Mates i la Elsa Lluc, dues actrius que es multipliquen amb 23 personatges. A tots tres, un aplaudiment de benvinguda. Bona tarda. Com esteu? Molt bé, mm, molt bé. Una mica lesionat, eh? Sí, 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 mira, que això passa. T'havíem crossat. Què sí. t'ha passat? Doncs mira, eh, em, vaig, eh, em vaig trencar el tendó d'Aquiles quiles eh, a Faluya, Uh, no, no, sí, sempre dic em vaig tancar el tendó d'Aquiles i després afegeixo qualsevol ciutat sí. per donar-li com a emoció, però no o sigui, va ser algú tan tonto com, com uh, caure jugant a bàsquet i tal, doncs, uh, Sol passar, uh, sí, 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 eh? Sí. Les coses tontes eh, vull sí, dir, les sí, caigudes sí. tontes són les pitjors de sí. vegades, oi que sí? sí? Doncs, com dèiem, el Miquel Àngel, el l'ariant de Mates i l'Elsa Lluc venen a presentar-nos RACONS Expliquem-ho una mica, en què consisteix aquest projecte aquesta obra Bé, doncs Racons és l'últim projecte de la companyia i vam enredar el Miquel Àngel i és un viatge, Racons. Um, és un viatge a tres països, a l'Índia, Tailàndia i Costa d'Ivori i viatjarem a través dels seus contes. Nosaltres el que fem és agafar els contes tradicionals de molts països i els teatralitzem amb personatges, amb titelles i amb moltíssimes sorpreses. Hem de dir que és un espectacle infantil, però també pels pares dels nens, oi que sí, que s'ho passaran gairebé tan bé o millor que les criatures? Sí, nosaltres procurem i creiem que, que els pares han de disfrutar igual o més que les criatures perquè d'alguna manera és una diversió en família el teatre. I per, per, per què és un projecte de teatre diferent al que estem acostumats a veure? Però jo crec que eh, normalment dins del teatre del teatre familiar, del teatre infantil o familiar, eh, estem molt acostumats a que eh, de vegades ens allisonin, de vegades ens donin eh, a, a petites sorpreses, però no estem acostumats a, a coses com per eh, com per exemple doncs que ens facin riure. Uh -huh. uh, hem, hem, tractat de concebre aquesta obra i tal, entre, d'altres entre altres punts amb característiques de molt, de molt, de molt humor a part d'evidentment doncs, una sèrie de punts pedagògics que ens semblen, ens, ens semblen importants des de Tanaka Teatre uh -huh. Ara parlem Està... d'aquest objectiu pedagògic eh, sí. perquè la companyia Tanaka Teatre bàsicament és un dels seus leitmotivs, oi que sí? Com a companyia, o sigui, no només entretenir sinó també Uh, sí. bé, que serveixi d'alguna cosa sí. més enllà de l'entreteniment pur. Sí, de fet, tots els nostres espectacles estan basats en, en contes tradicionals de diferents països. Però nosaltres creiem que realment per conèixer i estimar un poble només cal conèixer els seus contes, no? Sempre hem dit uh -huh. això i d'alguna manera és una manera d'apropar les cultures, també de conèixer els nostres veïns i d'integrar els nouvinguts a al nostre país. També. Com diu la vostra plana web, per estimar l'esperit d'un poble, cal conèixer els seus contes, que és el que estaves uh -huh. dient tu ara. Eh? Quin sí. tipus de contes? Són tres contes, em penso, el de Tailàndia, la Costa d'Ivori, i quin era l'altre país? La Índia. Eu, aprofiteu pel fet de la documentació de dir, mira, ara, hem de viatjar a l'Índia, perquè com hem de fer un espectacle... Això ho feu o no? Bé, nosaltres hem estat... A alguns <laughs> Espero que, hem estat. que sí. <ríe> <ríe> <Estic> esperant. <laughs> No, no, a, a, el que fem és això, eh? un cop triem el conte, que primer triem el compte que ens agrada, que mm -hmm. creiem que a través d'ell es poden aprendre moltíssimes coses, que té un missatge del, a, que es pot aprofitar, després ens documentem molt a través de fotografies, a través fins i tot viatjant. Sí, viatges també també hem fet sí. a Índia, a Sí, també. Ah, que bé, eh? sí. I aleshores doncs, intentem a cada compte que es vegin els colors, les olors, eh, la manera de viure de cada país. Intentar transmetre una mica l'essència no? del que hem respirat allà. A tu no t'hi han portat, Michelangelo? No, no, no. no, És no. no. es que tenim coix i eh? no és el millor moment per viatjar. Clar, ah, clar, és això, és això. Ah, i... Havies dirigit alguna peça de teatre? Sí, sí, sí. Ai, sí, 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 sí I prou. per què heu comptat amb ell? O per què has dit sí a aquest projecte d'aquestes dues? Per què eh, jo? Eh? Bé, jo vaig coincidir amb el Miquel Àngel eh, amb una altra companyia que es diu Parking Shakespeare que és una companyia que fem Shakespeare's cada estiu, fem comèdies de Shakespeare a l'aire lliure. I el segon projecte de la companyia doncs, van enredar el Miquel Àngel i ens va dirigir. I allà va haver bueno, ens vam entendre molt bé, va haver-hi mm -hmm. molt bon feeling i té com el concepte del gag i un tipus d'humor molt semblant i aleshores jo li vaig plantejar a l'Elsa ostres, uh, he pensat amb el Miquel Àngel per dirigir-nos perquè crec que, ve... que és la persona que sí. li dona tots els tocs, sí, exacte, uh -huh. sí, sí, sí. quins tocs sí. li dona? Ara, ara no ens no? estem fent la pilota, per el... bueno, bueno. No us ho puc explicar. <laughs> no, el que sí que el que sí que és que um, uh, jo ja les havia vistes uh, uh, fent uh, fent un altre espectacle contes de la Mediterrània, tal uh -huh. uh, Tanaka Teatre és una companyia que porta que porta 5 anys. Sí. Eh uh, i tens tenia i ten, tenen els contes uh -huh. de Nadal que els esteu fent ara. Sí, que sí uh -huh. Els contes de la Mediterrània com estaves dient, uh -huh. contes del món, raja de Balofa i un món i un mund de dracs. Uh -huh. uh -huh. I la veritat és que veient, veient aquell espectacle, jo vaig pensar, ostres, és tan tan original i tan bonic veure veure ara mateix eh uh, a, a teatre ben fet uh, per uh, per nens però que alhora i tal doncs uh, aprenguin amb teatre doncs què és el sentit de l'humor, què és l'absurd, què és uh, què és uh, què és, uh, què és, què és un gag, uh -huh. que és un sketch, que és uh, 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 aquests petits detalls que, ostres, quan em van dir de participar hi tal, vaig pensar, ostres, doncs el que hagi de pagar el pago i tal però jo que... Clar. i a més a més també teniu en comú vosaltres feu un munt de personatges a l'escenari sí. i tu estàs acostumat també a fer un munt de personatges sí. Sí. Eh... no ho havíem mirat mai així Clar, sí. o sigui, sou Clar, capaços sí. tots no, de canviar de registre amb molta rapidesa que jo m'imagino que això no ho fa qualsevol actor tampoc no, la veritat és que no eh? o sigui, el que fan l'Elsa i l'Ariadna no és només eh, canviar de personatge, sinó moltes vegades a canviar fins i tot de tipus de teatre en uh -huh. en gairebé 10 segons, no? O si sigui, passes de, de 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 manipular una marioneta i tal fent fent comèdia a estar vestida de princesa fent el més el més gran drama i tal en en re, en mig minut. Uh -huh. I això, això per això s'ha de fer el, el clic molt ràpid i sobretot s'ha de, ser, de ser molt bo oh, i no. és el que elles, és el que elles dominen i saben. Tot. Ja, expliquem-ho. Està bé, eh? Ja Està bé, oi. eh? Expliquem-ho. <laughs> estem parlant de contes, estem parlant de teatre. Quins, quins elements hi ha? Teniu un vestuari espectacular. Uh, teniu això, titelles. Quantes coses apareixen? Tenim màscares, també a l'escenari hi ha tres maletes uh, uh del tamany d'aquesta de, taula, del tamany del... Que ho veu de, tothom, Miquel Àngel. Llit, del, Era, del, del, Gràcies, del, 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 tamany, de... del tamany del llit de qualsevol. D'acord, o sigui, ara, ara sí que s'ha entès. Sí? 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 sí no? Sí? Sí? No? Un cotxe petit. Ei, si volen vala, saber la mida exacta, han de venir un poliograma, ja està. Això mateix. Ah, ara que dius... No, digues, digues. Això, tres maletes. L'escenari són tres maletes mòbils, vale? hi ha una pantalla on, on també eh, uh, eh, uh, hi ha audiovisuals, uh, hi ha uh, tota la decoració que ambienta doncs, un aeroport, perquè, perquè l'obra es tracta de la Rita, d'un de, de, de dels personatges de l'Ariadna, que és, que, una ha nena, viatjat. que és una nena que ha viatjat i que ara mateix està de viatge, està en un aeroport, val, i que de sobte doncs, decideix anar viatjant dins, dins del seu propi món pels seus contes preferits, que va traient de vegades de, de, de les seves pròpies maletes. De fet, les uh, maletes, que porta, ella diu que són les maletes de les coses que m'agraden. Ah. És a dir, que a través de les maletes es picarà els contes, perquè aquestes maletes són màgiques, i, i d'allà en surten bé, paisatges, titelles, personatges... Cuques de llum. Oh, oh. I l'objectiu pedagògic final, el Miquel ens apuntava, el Miquel Àngel, a ensenyar als nens el que és el teatre, el que és el gag, el que és l'esquetch, però també aprendre sobre interculturalitat, sobre integració... M'imagino, no? Perquè sempre, i no només aquest espectacle, sinó tots els vostres, estan orientats cap aquí. Sí, nosaltres intentem triar i escollir molt bé els contes que, que seleccionem. Per aquest espectacle creiem que els tres contes no només són representatius del país que, uh -huh. que, que representen, sinó també pel seu fons, no? pel seu missatge implícit. Són contes per créixer, d'alguna manera. Que tant pels petits eh, com els grans, els pares, doncs, en poden aprendre alguna cosa que els farà pensar, si més no. Uh -huh. ah, convidem els oients a que consultin el web de tanacateatre.com, allà podran veure aquest i altres espectacles, sí. a més a més, per exemple, allà hi ha el dossier amb fotografies, i ens podem fer una idea, i la segona idea és a veure quan hem d'anar a veure racons més enllà d'un viatge, els diumendes de gener, una programació del poliorama que porta a al teatre. Sí. Quins dies? el 15 de gener, això mateix, 22 de gener, 29 de gener i el 5 de febrer. I el 5 de febrer. Aquests okay. són els quatre diumenges. Sí. Uh, mes a més a més és el migdia, oi? Sí, és a, a dir dos quarts d'una. per als ne nens és un horari ideal. Fantàstic. Ai, sí. Que sí. escolta qui de vosaltres dues és biòloga i qui de vosaltres és psicòloga? <laughs> Això, això ho diu un paper. això ho diu un paper. Sí, jo sóc eh, biòloga. Com l'Anna Oregón, eh? Mai mm. m'ho havien dit. Mai mm. m'ho havien sí, sí, sí. dit. Una biòloga... Va. Va. Crec que la meva nòmina no és com la de l'Anna eh? no, no, és només la nòmina. Escolta, bueno, deixem-ho aquí. Per, per sort, eh? Per sort, per sort. Per sort sisplau, com, és, com és que heu acabat amb aquesta companyia, amb aquest equip artístic de la companyia de Naca? Com és que heu acabat així? És a dir, no, fet una que, carrera. no, es un a la es posa a vostra... estudiar a la universitat, biologia, que és una cosa molt complicada, no? I llavors un dia diu, vaig a fer teatre. Com va això? Bé, en, almenys en el meu cas, i també és el cas de l'Elsa, eh, jo vaig estudiar biologia i teatre a l'hora. Ah. Jo pels matins feia una cosa, per les tardes una altra. És a dir, que sí, quan estava a classe... Sí, don, don, d'on siguin. Sí, ja, jo, ja hem seguit així després. <laughs> sí. I aleshores bé, vam acabar els estudis de les dues coses, tant de teatre i, en el meu cas, de biologia. Però quan... Passes aquella època d'estudiar i trobes... I ara que faig a la vida? Doncs va passar més al teatre que a que la biologia. Que Clar. De no, no sí, no no vegades no va. passen trens i en algun moment has de pujar en algun i, bueno, va passar el tren del teatre i... i, i Clar. I, I, ells, i, ells i, el, I el fet, per exemple, en el teu cas, Elsa, de ser psicòleg, de ser psicòloga o uh -huh. de tenir aquesta formació, serveix per... per... Personalment, sí, serveix molt. No. <laughs> per analitzar la teva companyia, eh? també. Pel teatre i això? O sigui, tens, no sé, sé, a l'hora de... Potser de treballar algun personatge? És que no ho sé. Realment arriba un moment que no saps ben bé d'on treus els recursos que, que hi són. Potser venen de la carrera, potser venen de la formació teatral, venen de tot arreu. Jo, jo penso que de tot el que fas se'n pot extreure coses que aprofites tard o d'hora a l'escenari. Uh -huh. Què és el que aporta el Miquel Àngel en aquesta, en aquesta peça teatral com a director? Doncs eh, uh, jo el que tracto de portar és una imaginació, imaginació basada eh, uh, en, en l'absurd. A, a, mi el que més m'agrada el que més m'agrada del, del, del teatre d'humor és, que, és que em sorprengui i una de les coses que uh -huh. vaig veure que, uh, uh, que són capaces de fer i tal molt bé tant l'Elsa com l'Ariadna com actrius és, uh, és, és fer canvis de registres molt ràpids sense que allò, els procu... eh, sense que allò distorbi eh, a una peça com, a, com aquesta. No? O sigui, està en contínua sorpresa sense cap mena de, sense cap mena de problema. Vale, jo volia doncs, aprofitar allò eh, cada cop que, que assegem, cada cop que, que ens mirem a, a l'obra el que més penso és, ostres, com podríem ara mateix, ara mateix canviar això, saps -ho? o sigui, com podríem eh, donar-li la volta claro, a aquest gear, moment, no? saps -ho? o sigui, perquè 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 l'espectador i tal, per mi, per mi una de les coses més importants en aquesta obra és que l'espectador sigui un nen de 3 anys o sigui un un adult de 54 i tal, no estigui en cap moment eh, pensant que que no? Mm -hmm. o sigui, uh, evidentment estem parlant de contes, estem parlant de contes tradicionals, estem parlant d'humor, estem parlant de, de, de titelles, de cançons, de, de, de coreografies, estem parlant de, de, de molts personatges, però, uh, uh, però la barreja d'això... eh, uh, uh, perquè, no es faci, perquè no es faci pesat o, o massa carregat i alhora no, no, uh, no quedi, uh, no quedi com, com una mena de, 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 de ah, vinga, va, anem a ficar tot, tots els virtuosismes possibles de, de cop allà, saps? Uh -huh. I, que, que quedi de forma natural. Ben dosificat sí. també, uh -huh. no? I això. Clar, o sigui, jo crec que l'única petita tasca del director, que més com un director, jo crec que ha obrat més com un uh, potenciador d'idees uh -huh. i tal, doncs, uh, doncs, uh, doncs és això. Escolta'm, si elles fa 23 personatges, tu saps quan arribes a fer a la tele, per exemple? Doncs, els tens comptats? Uh, doncs... Vaig contar un cop quants havia fet en els últims programes d'humor que portava i eren 16 16? I mm -hmm. tens algun favorit? Sí, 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 Quin? sí. A mi el que més m'agrada és, uh, és, és, uh, és, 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 és el cameni. El cameni, sí, eh? Sí, sí, sí. És molt divertit. Molt, amb les mans molt. així posades, per si sí. queda sí. algun dubte, no? Sí. Jo Quina bona idea, eh? Sí, sí. Vosaltres també rieu mentre prepareu els racons amb el Miquel? Sí, sí. també, molt, molt. Sí, sí, sí. Sí. Ens hem passat molt bé, la veritat. Sí, sí. A mi m'agradaria, abans d'acabar, destacar molt el, el, projecte pedagògic del que hem estat parlant hem de Tanaka. Recordarem un altre cop les dates, oi que sí, sobretot, oi perquè tan, la gent no. Per la que la, gent s'ho apunti i pugui anar a veure-us aquests eh, diumenges sí. del mes de gener. Però trobo que el projecte pedagògic és, és, és molt important i és el que us fa també com a companyia, una companyia molt original. Eh, no sé si per vosaltres també és el és el més important o és el vostre objectiu essencial en aquest sentit? és una de les coses més importants sí, segurament no hem d'oblidar mai que el teatre també doncs, és per, per passar-ho bé i ha de ser un entreteniment uh -huh. i més el teatre per públic familiar volem que tornin sempre a, a... Però és una, a el teatre, el teatre és, una eina, és una eina educativa i és una eina lúdica eh, i de manera, de manera que mentre tu estàs passant bé en el teatre estàs absorbint una sèrie d'informació que no te la posen en calçador o no t'obliguen a aprendre-la com pot ser quan vas a l'escola o a través d'altres mitjans eh, no te n'adones i estàs absorbint moltíssima informació i, i et quedes amb la que t'agrada. Després d'aquests eh, diumenges eh, en el teatre, aquest dia 15 de gener, el dia 22, el dia 29, i també el dia 5 de febrer, dintre del cicle Viu al Teatre 2011, el Poliorama, eh, una programació que porta Viu al Teatre, i que serà al migdia, cap a les 12.30. Sí. Podrem mm -hmm. veure racons allò voltant per Catalunya? Això esperem. Això esperem. Ah, algunes ah. poblacions les tenim concretades, però bé, està tot encara... Molt bé, jo suposo que en el, en el web llavors de tanacateatre.com es podran anar consultant ah, totes les properes sí, sí, sí. Sí. Sí, sí. Molt bé, doncs um, moltes gràcies. Ara, mireu, aquí al davant Ai. tenim el David Escamilla, que porta tota l'estona observant-vos i escrivint, Ei. prenent notes. El David sempre ens ofereix una visió particular, creativa i original dels convidats que passen per l'estudi del directe 4.0 Visió 4.0 D'un en un, eh? avui és molt complicat això tres personatges és molt complicat, normalment ho fem d'un en un però avui farem tres, el triple salmortal comencem per l'Arianna Mates Ariadna, camiseta tuticolori, cabell amb cua, una mirada atenta, curiosa, té un rostre de nena que s'està fent gran. L'Ariadna explica que els contes que han escenificat són històries que han conegut i que han viatjat, han respirat ambients exòtics per fer-ho tot molt i molt versemblant. L'Ariadna diu que el seu personatge treu unes maletes, maletes màgiques, i quan les obre en surten uns mons absolutament meravellosos. Per tant, fantasia en estat pur a l'escena. I l'Ariadna és biòloga, ella va estudiar alhora les dues carreres, va estudiar Biologia i Teatre. I quan un dia va pensar, què faig a la vida? Doncs va tirar pel teatre. Elsa, Lluc, anem per tu. L'Elsa porta un jersei verd, una camiseta blava per sota i també du el cabell recollit, un piercing sota els llavis. L'Elsa diu, ara ens estem fent una mica la pilota tots tres. I és cert, eh? jo vaig veient com, com la Laura els va entrevistant i es van llançant floretes a Dojo el director i les dues actrius, les dues actrius i el, i el director. La Elsa és psicòloga i diu que a la vida, de vegades, passen alguns trens trens importants i cal agafar-los encara que sigui en marxa i ella va pujar al tren de l'escenari i segurament diu que sí, que com a psicòloga, en els estudis de psicologia, tot allò, d'alguna manera, l'està ajudant com a actriu. L'Ariana i la Elsa a l'uníson, me n'adono, les observo, al mateix moment agafen l'ampolleta d'aigua i veuen un glopet. Estan absolutament coordinades. Es nota que fa temps que fan teatre juntes. I anem per al nostre amic Miquel Àngel Ripeu. Crosses, jersei negre i gris, sense mànigues, camisa grisa, amb ratlles, rapat, amb els seus ulls grans, ulls enormes i el seu somriure tan generós i característic. Enripeu parla de l'obra que dirigeix, molt seriós, argumentant elements pedagògics. No té molt a veure el Ripeu d'aquí, el de la ràdio, amb el de la tele, fent-nos riure, fent-nos embogir, es transforma. Això és un bon actor, algú que es transforma. Enripeu fa un munt de personatges a la tele, i l'Elsa i l'Ariana també en fan molts en aquesta obra. Per exemple, passen de fer de tita llaires a fer de principi princeses en un tres i no res. El Miquel Àngel diu... L'objectiu és que l'espectador s'ho passi bé, es diverteixi en tot moment. Des d'un nen de 3 anys fins a una àvia de 90, que tothom estigui atent a l'obra. I aquesta és la seva feina, segurament, com a director. I per acabar, el Miquel Àngel Ripeu és un actor popular pels seus personatges, ja ho sabeu, als televisius Cracòvia i Polònia, però s'ha trencat el taló d'Aquiles i va amb crosses i no pot fer tele, de moment no pots fer tele perquè aquells personatges que fa doncs, a la vida real no porten crosses quina ràbia, no? la realitat sempre supera la ficció molt reben oh, oh, que, que maco, sí, oh. tio, que maco oh. xulo. us ha agradat o què? sí, molt l'ha encertat el David? Sí, sí, és observador, eh? semblava que no hi era no m'havia fixat en això que bevia aigua alhora però és que... Sí, perquè ens passen moltes coses. Molt. a vegades, sí, no, a vegades contestem no, no, no. a l'hora. Mira, mira, mira. Ponem... mira. Sí, et xerren a l'hora. Sí, sí, ara. No, que... I a vegades anem vestides ah, igual. Avui no, però a vegades ni les osa vermell, les osa blanc, les osa... Sí. Perquè fa molts anys que us coneixeu, no? Doncs sí, sí i, i, sí, i massa Treballem, sí, <laughs> treballem molt juntes, aleshores ja ens respirem i ja... Sí, sí, sí. I per tu tot ha estat fàcil, Miquel Ángel, formar part d'aquest... Ara d'un trio, que són aquestes dues, sí, però ha sigut, i ara t'has afegit, no? Ha sigut de veritat, ha sigut com conduir un Ferrari saps? Sí, si, saps, si saps conduir i a sobre tens un supercotxe, és com, oh, uala, chulo", oh, que xulo! Sí, no? saps? Ha sigut un disfrute. Mira, no una, floreta, una no. floreta Som més. un Ferrari, nena. Sí, sí. Escolta'm, el David ha fet referència a la feina a la tele, de que avui estàs amb un posat una mica més seriós, més de fent de director, no? em um, penso que et podrem veure aviat també a dalt de l'escenari de nou... Sí, espero que sí. Bueno, sí, estem parlant ara amb, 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 amb l'empresa Topa, Uh, per per fer per fer a ah, finals de febrer, uh, uns dies uh, un monòleg que porto des de fa des de fa un temps i del pues, uh, reescrit, un uh, monòleg de stand-up comedy de, mm -hmm. sí, del rotllo del club de la comèdia i tal, aquí al Capitol durant uns dies i allà estarem. Molt bé, previsiblement en el... això, cap al febrer, eh? Sí, sí, a finals de febrer, o sigui, ho estic escrivint ara mateix, ho estic acabant de polir i tal, perquè m'agrada escriure'm jo mateix els meus propis textos i... Uh i ho tirarem cap endavant. Molt bé. Doncs que vagi molt bé, que vagi molt no, bé, bé, aquestes representacions de racons, aquest teatre familiar infantil, humorístic, pedagògic i original que porten la companyia Tanaga Teatre i que podreu veure els diumenges de gener i el primer de febrer en el Teatre Poliorama. Moltíssimes gràcies per visitar-nos. Sí, doncs un aplaudiment per vosaltres i fins aviat. gràcies. Adéu, adéu. Adéu.